En Marcial de Berga era a l'estació del nord de Barcelona, a mitjans juliol, davant del tren. Buscava un compartiment buit, però no en trobava cap perquè tot era ple de barcelonins que anaven a passar l'estiu fora de la ciutat. L'enviat que l'acompanyava a l'estació va veure en un i en de Berga va córrer a ficar-s'hi. Molt satisfet, es va instal·lar al racó més fresc, va posar el sac de mà que duia al portaequipatge. Es va posar el guardapols, va encendre una cigarreta, es va asseure i va obrir un diari per fer-se venir son.